Des de Navarcles també tenim un missatge per al càncer infantil. Sabem que ets una malaltia única i que pocs t'investiguen. Ets imprevisible i ataques els més dèbils. Però també tenim una cosa clara. Anem a per tu. I anem a guanyar-te. El compte enrere ha començat. Col·labora amb la construcció del nou Centre Internacional de Càncer Infantil de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Troba els ous de Pasqua a les pastisseries de Navarcles.